en aquests moments de sequera i restriccions d'aigua és important fer un bon ús de l'aigua i sobretot en la jardineria. És important que puguem regar les plantes i si podem sense fer un malgastament de l'aigua. Una de les maneres per poder optimitzar l'aigua és recuperar l'aigua que cau de la pluja. És una aigua excel·lent per poder regar les plantes i a més és consum zero. Al meu jardí tenim tota una sèrie de dipòsits recuperadors d'aigua que permetran aprofitar l'aigua que cau de la pluja a les teulades i a través de les canaleres. El sistema és molt senzill. Consisteix en posar un filtre a la canalera i aquest filtre canalitza l'aigua neta cap a dintre el dipòsit i la bruta, amb totes les impureses de la teulada i fulles, continuen avall. Aquesta aigua quedarà tancada i quedarà perfectament útil per poder regar en qualsevol moment. Al meu jardí tenim tota una gran varietat de dipòsits, de recuperadors d'aigua, que us permetran aprofitar aquesta aigua que ens cau del cel i poder regar amb eficiència i amb equilibri les nostres plantes.